La Fundació Albert Bosch neix l'any 2004, arrel de la sensibilització de l'empresa Noel Alimentària a el que fa referència als temes de responsabilitat social corporativa. La Fundació porta el nom del meu pare Albert, com a reconeixement a la seva tasca impulsora a l'empresa Noel, però sobretot perquè estic convençuda que ell hagués estat partícip dels valors ètics, humans i socials que són l'essència de la Fundació. La principal missió de la Fundació Albert Bosch és promoure la investigació en el tractament del càncer infantil, amb la finalitat de millorar la qualitat de vida de les persones, especialment la dels infants. Des de l'any 2004, la Fundació Albert Bosch s'ha convertit en una peça fonamental i bàsica del Grup Noel. L'experiència de tots aquests anys ens ha ensenyat que tenim que assumir objectius molt clars i ser molt efectius amb els nostres recursos. Com bé ja sabeu, els objectius passen per la cirurgia fetal i la investigació en el càncer infantil. Una característica important de la nostra fundació és que ens hem volgut envoltar i rodejar de grans professionals molt motivats i implicats en els nostres projectes. Cada any a Catalunya es diagnostiquen 200 nous casos de càncer, 1.000 a Espanya, 15.000 a Europa. Per tant, és una malaltia poc freqüent però amb un gran impacte mèdic i social. Les dos càncers més freqüents són a la infància les leucèmies i els tumors del sistema nerviós central i actualment s'ha assolit una supervivència que és del 80% quasi en aquests moments. Impensable fa 30 anys enrere. Aquesta supervivència ha estat fruit de la interacció, de la unió d'equips de diferents professionals en els equips, com és en el nostre servei d'oncologia i hematologia d'aquí de la Vall d'Hebron, en el qual és un equip multidisciplinar de professionals clínics i de recerca que treballen amb un objectiu comú: buscar vies, buscar solucions que permetin incrementar aquesta taxa actual de supervivència. Intentem també, d'alguna manera, millorar no només les possibilitats de curació, sinó curar millor, amb tractaments més efectius i menys agressius. Bàsicament, aquesta és la idea general del programa d'investigació. Identificació de nous fàrmacs que millorin el pronòstic dels nens amb malalties més greus. Un dels nuclis d'excel·lència assistencial i de recerca en tot l'hospital justament és l'oncologia infantil, per tant, tractant el càncer. I en això, en aquest tema, aquesta excel·lència també ve donada per l'enorme ajut que tenim des de la Fundació Bosch de l'empresa Noel, que no només treballa pel càncer, sinó que també treballa per la cirurgia fetal, per les malalties rares i pel lupus eritematós. I en cada un d'aquests aspectes som líders a Europa, i això és molt important. Per tant, sense la Fundació Bosch de l'empresa Noel és impossible que nosaltres haguéssim adelantat tant amb oncologia infantil, que haguéssim començat i consolidat la cirurgia fetal i les investigacions amb malalties rares i també amb el lupus eritematós.